endavant i sort. Bon dia a tothom. Conseller, autoritats, assistents. Volem agrair des de l'Institut de la Roca al Departament d'Educació que hagi posat el focus en el nostre projecte i ens hagi convidat a participar d'aquest premi i pel qual som finalistes. Primer dir-vos que l'Institut de la Roca és un institut públic que té aproximadament uns 500 alumnes, que es troba al municipi de la Roca del Vallès. I bé, fa prop d'un any, un grup d'alumnes de segon d'ESO de l'Institut de la Roca va proposar fer una acció solidària per recaptar diners per lluitar contra una malaltia rara, el PIAN, una malaltia oblidada que afecta de manera dolorosa i silent milers de nens d'arreu del món. I sabeu què van pensar? Que organitzarien un concert on tocarien ells mateixos i ens van demanar als professors de música que els ajudéssim. I al final vam acabar fent 4 concerts a l'Auditori de la Roca en 2 dies consecutius, vam recaptar 1.600 euros i, molt important, vam tocar 50 bandes de rock del mateix institut. 50 bandes de rock. Aquells dies vam prendre consciència de la nostra realitat. A l'Institut de la Roca tenim 50 bandes de rock. És així, no és cap exageració. Hem arribat a aquesta xifra perquè en el seu moment vam posar en marxa el projecte que us explicarem avui, el projecte Rock Alins. Rock Alins és una proposta pedagògica que té per objectiu que tots els alumnes que arriben a l'Institut de la Roca a primer d'ESO aprenguin a tocar un instrument musical de la banda de rock. Això és guitarra elèctrica, baix elèctric, bateria, teclat. El projecte aconsegueix que qualsevol alumne que hagi cursat l'ESO a l'Institut de la Roca sigui musicalment solvent en acabar aquests estudis. Com ho fem? Doncs mitjançant sistemes tecnològics d'autoaprenentatge. La ciència que desenvolupa aquesta tecnologia s'anomena Music Information Retrieval i és la que està al darrere d'aplicacions tan populars com el Shazam o jocs per aprendre a tocar la guitarra com Rocksmith. Aquests programes són capaços de detectar la informació musical que emet un instrument real, processar-la i, a la fi, donar retorn a l'usuari, ja sigui en forma d'una partitura, d'una representació d'una partitura o amb una representació animada a la pantalla. A la Roca posem a l'abast de l'alumne estacions de treball individuals en les quals cada estudiant toca el seu instrument i una combinació de hardware i de software li dona el retorn necessari per progressar en el seu aprenentatge. El professor de música supervisa el procés i pot atendre simultàniament els 25 alumnes de l'aula perquè tots treballen amb auriculars i ningú molesta ningú. A vegades som l'aula de música més silenciosa de Catalunya. En tan sols 3 mesos, els alumnes ja són capaços d'interpretar una roda d'acords, que no és res més que l'estructura bàsica d'una cançó moderna, i passen a formar les seves pròpies bandes dins les hores de música, en horari lectiu. El pas següent és assajar un tema conjuntament i, si tot va bé, defensar-lo dalt d'un escenari davant dels seus companys d'institut o davant dels veïns de la Roca, si s'escau. En aquest sentit, i com podeu veure, el projecte s'ha demostrat molt potent perquè, una, parla als alumnes en un llenguatge que coneixen. Dos, perquè desdramatitza l'aprenentatge de la música. I tres, perquè si bé en un primer estadi el treball és individual, ben aviat s'aprèn música comunitàriament i, per tant, tothom és necessari, ningú se'n pot despenjar. I aquesta considerem que és una de les potes més importants del nostre projecte. No és un projecte optatiu. Tothom qui passa per l'Institut de la Roca aprèn a tocar un instrument quan acaba aquests estudis. A la fi, doncs, els estudiants de l'Institut de la Roca aprenen música, realment, aprenen música, que és el que diu el currículum, són alfabetitzats tecnològicament, evidentment això comporta una millora de la seva autoestima, milloren també els seus resultats acadèmics, recentment tenim un 100% d'aprovats a l'assignatura de música, i tot plegat condueix a una major cohesió social i de la convivència. En una aula on tu necessites un company que toqui la bateria, perquè si no, en el teu grup no tindràs bateria, o necessites un cantant, no pots fer-li la punyeta a ningú perquè el necessites. No pots fer-li bullying a aquell company perquè el necessites. De manera que ningú queda al marge, ningú en queda exclòs. Aquest projecte, s'ha de dir, és fruit de la col·laboració estreta entre els professors de música de l'Institut de la Roca i l'Escola Municipal de Música del mateix municipi. Aquest tàndem ha donat uns resultats extraordinaris i en aquests moments el model s'està començant a exportar d'altres instituts de Catalunya.
Moltes gràcies per la vostra atenció. Aquí teniu les nostres dades. No tenim Facebook. Gràcies.